anar donant-li la papilla a les 11 del matí, va començar a les 2 o 3 cullerades, i no se me va acabar. Ja no va menjar res més. A les 2 ja estava, que ja no era ella, i a les 5 ja estava vestida. La meva il·lusió, més gran que parlés, que em digués, mama, no ho vaig dur. Tot. La mare d'en Jaume va ser assassinada amb 8 persones més. L'anomenada matança de l'Hostal d'Aidí va commoure la gent de la vall per la seva duresa. No hi ha ser viu que no sentigui alguna pels seus pares, ni germans, ni familiars. I per tots anys és molt dolorós que jo no pugui portar un ram en un lloc que estigui designat, que no pugui portar un ram allà a la meva mare. És molt greu, això, perquè tothom li porta. Era el miedo que imponían para que... Yo he visto a españoles que han estado en el frente de Aragón, en España. Han combatido a muerte durante toda la guerra de España. Han luchado, han llorado, han sacrificado, pero han guardado la cosa de un hombre. Matarse, no. O puede procesar. Allí marxaven cada dia 6 trens de deportats. I ens esperaven 10 SS per cada costat, amb 10 gossos llops. I aquelles dones eren calaveres que ens miraven. Només veies llum, ulls i calaveres. I aquelles dones miraven i deien, bueno, això què és? Hi ha mortes que ens estan mirant. Tan tètric que no penso que no hi ha noms. El sofriment moral, aquell sobtament d'entrar en un... Bueno, que sorties del món. Això sí, ho teníem que sortíem del món. I allò ja no era un món. Senties l'oloram de les sirenes. Començava amb el disco que posaven que deia atenció barcelonins, hi ha perill de bombardeig, aneu en calma i serenitat als vostres refugis, que la Generalitat de Catalunya vetlla per vosaltres. I després se sentia cric, cric, cric. Era el disco que anava donant voltes i el que havia de treure s'havia anat al refugi. Arribes en un moment que ja deies que vingui el dimoni, tu, però que s'acabi això. Però això ja era el final. Però vam aguantar, Vam aguantar. Hòstia,